Bona tarda. Moltíssimes gràcies a tothom per haver vingut. Avui no és una qüestió que hagi de parlar jo. Avui el que hem de dir és que ahir hi havia un company de Sants que l'han posat en presó preventiva. El Marcel, la Generalitat, li demana 4 anys i mig de presó. Hi ha més de 100 persones detingudes per les mobilitzacions d'aquests dies. A Reus hi ha més de 30 persones. Hi ha 3.000 persones represaliades des de la tardor del 2017. Per tant, avui no és qüestió que una persona agraeixi el suport rebut a nivell individual, sinó que el que hem de fer avui és agafar més força, veure que aquí hi ha una causa general que el que pretén és espantar-nos, dividir-nos, que no ens movem, que no ens mobilitzem, i per tant, quan hi ha repressió, intencionalitat perquè la gent no faci coses, només hi ha una solució, una alternativa i una qüestió a fer, que és més mobilització, més organització, més denúncia i anar allò que ha generat la repressió. Com dèiem, som més de 30 persones a Reus, però som 30 persones amb les causes que fan referència, que van des del 23 de setembre fins a la sentència del procés. Però hi ha molta gent de Reus i de la comarca del Baix Camp que també estan causada pels talls de la Jonquera. Per tant, insistim, això no és una qüestió ni de persones, ni de partits, ni d'organitzacions, això és una qüestió de tot un moviment polític, i és un moviment polític que és majoritari en aquest país. Per tant, agrair absolutament a tothom que estigui aquí. Demà ja haurem de tornar a ser. El dia 16 hi ha noves citacions. Fins ara era una persona que no havia entrat a declarar per denunciar precisament aquests muntatges policials. Ara hi ha més gent d'aquestes 30 que també plantaran el jutge. Doncs cal desbordar la lògica repressiva que hi ha, de l'Estat, del govern català, dels Mossos d'Esquadra. Fa molts dies que estem denunciant que el que ens està passant no és que nosaltres haguem accelerat i que haguem fet coses que no havíem fet fins ara. Simplement que hi ha hagut algú en un despatx que ha decidit que se'ns havia de parar. I ho estem dient, hi ha gent encausada que feia 5 mesos que ja no vivia a Reus i que en aquella hora que se l'acusa d'haver fet desordres públics estava treballant al País Basc. Avui, les declaracions d'un dels policies diu que se'ns ha fet seguiment i monitoratge mitjançant perfils de xarxes socials perquè som personajes conocidos. Potser algú és un personatge conocido, potser algú té xarxes socials, segurament aquí tothom, la majoria ho és, però això encara no és un delicte. No són desordres públics, no són desobediències. Per tant, si hi ha intencionalitat política per aturar tot un moviment polític, el moviment polític s'ha d'organitzar, s'ha de solidaritzar i ha de multiplicar-se sobretot i els hem de desbordar. Per tant, gràcies a tothom i sobretot que la lluita continuï. Disculpeu, ens han estat comentant que avui hi ha un molt fort desplegament policial davant de la comissaria, que les valles les han intentat reforçar, segurament hi ha prou cabrets i ho hem estat veient en les mobilitzacions que hi ha hagut a la resta d'espais, i segurament el cos policial que genera tots aquests atestats policials i denúncies tenen ganes, per tant, donaríem per desconvocada la concentració. I permeteu-nos que no acabem sense agrair la feina voluntària, constant, incansable que fan els advocats voluntaris de l'1 d'octubre, que estan donant suport i cobertura gratuïta a les més de 30 persones i a les més de 40 persones de la comarca del Baix Camp de totes aquestes causes, també els advocats d'Alerta Solidària i sobretot doncs, els avis que no fallen mai, a la gent de l'ANC, a la gent d'Òmnium, a la gent de l'Esquerra Independentista. Per tant, gràcies, donem la concentració per acabada i demà a les 12 amb els avis una altra vegada. Gràcies.